Em dic Roald Dahl i sóc escriptor. Avui us vinc a explicar un dels meus contes, en Willy Wonka. I aquesta història comença en aquesta casa. En aquesta casa hi vivien dues persones molt grans. L'avi George... Ei, sóc jo, l'avi George. I l'àvia Georgina. M'agraden les papallones. Ells són els pares de la senyora Bucket. Hola, sóc jo, la mare del Charlie. En aquesta casa també vivien dues altres persones molt grans. L'avi Joe... Hola, sóc l'avi Joe. I l'àvia Josephine. Hola, com esteu? Sóc l'àvia Josephine. Ells són els pares del senyor Bucket. Ei, aquí a dalt, sóc jo, el pare del Charlie, el senyor Bucket. Mr. and Mrs. Bucket són els pares del nostre protagonista, en Charlie Bucket. Hola, sóc en Charlie Bucket. En Charlie Bucket no era el nen ni més fort, ni més ràpid, ni més intel·ligent de l'escola. La seva família no era rica ni poderosa, però en Charlie Bucket era el nen més afortunat del món. Però això, ell encara no ho sabia. Cada nit, quan el pare acabava de tornar de la feina i la mare ja estava fent el sopar, la sopa de carbassó, en Charlie anava a parlar amb l'avi Joe, que li explicava 1001 històries. Jo vaig treballar per en Willy Wonka. De veritat? Torna-m'ho a explicar. Doncs jo vaig treballar durant 40 anys a la seva fàbrica. Era una fàbrica increïble. Aquell home era un geni. Es va fer construir la fàbrica més gran del món, 50 vegades més gran que qualsevol altra fàbrica de xocolata. Un cop, un príncep de la Índia li va encarregar construir un castell de xocolata i ho va fer. Però un dia que feia molta calor, el castell es va desfer i el príncep li va escriure una carta demanant un altre castell. Però en Willy ja estava ocupat amb altres coses. En Willy Wonka es va adonar que a la seva fàbrica hi havia espies que robaven les seves fórmules. La cosa va anar tan lluny que un dia en Willy Wonka va acomiadar tothom i va haver de tancar la fàbrica. Però tu hi vas tornar a treballar, avi Joe? No, ningú no va tornar a treballar a dins i ningú sap qui hi treballa ara. Hora de dormir! El dia següent, una notícia va sorprendre a tothom. Estimada gent del món, jo, Willy Wonka, he decidit permetre la visita de 5 nens a la meva fàbrica aquest any. A més, un d'aquests nens rebrà un premi que superarà tot el que pugueu imaginar. 5 tiquets daurats han sigut amagats dins l'envoltori de 5 xocolatines Wonka I repartides per tot el món. Per poder gaudir d'aquesta visita a la meva fàbrica, haureu de trobar un d'aquests 5 tiquets daurats. Quina bona notícia! Que afortunats els nens que trobin aquests tiquets daurats. Sí, que afortunats. Sí, i us imagineu que en Charlie sigui un d'aquests afortunats? Oh, això seria genial. A mi m'agraden les papallones.